Bé, l'obra expliquem que fem la història del Peter Pan, el clàssic que tothom coneix, a partir del llibre original, de l'obra de teatre original, fem gairebé el mateix text, modernitzat una miqueta amb una posada en escena, però mantenint l'essència. Tampoc us desvetllarem gaire cosa més, la gràcia és que la vingueu a veure. Depèn de l'edat que tinguis. És la gràcia de que els més petits disfruten del que veuen, perquè és una obra d'aventures, amb cançons, amb balls, i els grans, a part de que s'ho passen bé perquè creiem que hem fet un bon producte, també reflexionen sobre el personatge de Peter Pan. Doncs ja, entre que la vam començar a escriure i assajar, doncs ja fa més d'un any. Però bé, aquí tenim el resultat. Sí, era una de les coses que buscàvem d'11 a 16 anys, aproximadament, amb edats molt similars als personatges originals, en aquest sentit. Surten 23 actors, tots formats a la Pedrera, de l'Escola de Teatre, del taller de teatre infantil, i aula jove, i aquí els teniu. Alguns d'ells debuten per primera vegada al teatre. Amb paciència. Es treballa amb paciència, però bueno, molt contents perquè el resultat també és molt satisfactori, tot i que és dur. No, nosaltres, com a entitat, com a joventut de la Fràndula, l'havíem fet més d'una vegada, 2 o 3, l'última vegada fa més de 15 anys. Però és que estem parlant d'un clàssic universal, o sigui que ja tocava tornar-la a fer. És que s'ha agafat amb el text original des de bones a primeres. El tema és que les últimes versions barrejaven altres històries, hi havia una dramatúrgia específica, i aquí hem anat a buscar el text original de James Barrie, que no s'havia fet mai. Doncs home, hem anat a repescar el que és el text original, que parla per si mateix, aprofundir una miqueta en un personatge que jo soc una miqueta més grandet i ja fa molts anys que, més o menys, sempre ens havia atret, no? I creiem que és una obra molt rodona en aquest sentit. Bueno, el fet que és un personatge universal, el sentit que ha traspolat a generacions i què és això, que et pot agradar des dels 2 anys fins als 60. Aquesta és la màgia de Peter Pan, nens i nenes. Bé, no, és una mica de màgia, que és la gràcia d'aquest món imaginari. Estem parlant que té aquests elements fantàstics que possiblement fan el primer superheroi que vola i aquestes cosetes. Bueno, el Peter Pan ja, com molta gent sap, doncs és un nen que s'ho pren tot com un joc, que no té por de res, és molt valent i que li agrada molt divertir-se i sobretot doncs, fer una mica la punyeta als pirates. I això, li encanta estar amb la campaneta, estar amb la Wendy, estar amb els nens perduts, que és la seva família. Sí, Peter Pan és un reflex de tots els nens d'avui dia i jo crec que a tots els nens els ha agradat molt aquest personatge. Clar, la nostàlgia de quan eres petit, ben bé, i també agrada molt als adults, ja que intenta recordar aquella infància que tothom ha viscut tan agradable. Bueno, el meu personatge és la Wendy, la típica Wendy, que un dia normal se'n va a dormir i l'endemà es troba amb una porta oberta que li diu que pot viatjar a un lloc extraordinari, un lloc on podrà volar, jugar
I és una noia molt oberta, que li agrada molt veure la vida com és de meravellosa. I res, és aquest personatge una mica. Bueno, poden aprendre, no sé, tant com amb el meu personatge com amb tots, poden aprendre ganes de somiar i de jugar i de continuar sent nens, encara que el temps passi. Bueno, la Campaneta és una fada que viu al país de Maimes amb el Peter Pan, que són molt amics, i quan la Wendy arriba a la seva vida, doncs li té com gelos, i llavors fa una sèrie de coses dolentes perquè el Peter i la Wendy no estiguin junts. I és molt moguda i molt nerviosa, i llavors el Peter s'enfada amb ella i no sé, al final tot acaba bé i acaba sent una bona persona. Que s'ha de viure la vida positivament i intentar passar-ho el màxim possible de bé. Bé, el meu personatge es diu Noodler, és un pirata, però, bueno, a vegades som bons, a vegades som dolents, però ens encanta ballar, riure, cantar, i ens ho passarem molt bé. Si veniu tots plegats, us ho passareu molt bé a veure'ns. Però som bons, som bons. Sempre fem cas al Garfi ens diu que hem d'assetjar algú, l'agafem, però només perquè ho diu el Garfi. El senyor Darling és el pare de la Wendy, del John i del Michael, l'espòs de la senyora Darling, i al final de l'obra és un home que té un sentiment de culpa molt gran perquè per culpa seva els nens, la nit que van marxar, no estaven vigilats per la gossa, que és la minyona dels nens, la Dida. I llavors se sent molt malament perquè aquella nit va ordenar que la gossa dormís al jardí i llavors ell se sent en part culpable per tot això. No, clar, és un pare bastant impositiu, inquisidor, diria una miqueta, que vol que es faci sempre el que ell vol, una miqueta que li agrada que li obeeixin la dona i els fills. No és el model que convindria, però bueno, és simpàtic també. És el gran dubte que tenim. Jo realment qui soc, no? Perquè si aquest vaixell ja em sona, jo ja ho he viscut aquesta història, vaig ser un Peter Pan de jove, soc el capità Garfi, ens té a tots bastant liats. Se suposa que alguna cosa tinga a veure amb tota la història del Peter Pan. Bé, el meu personatge és molt divertit, té moltes ganes de fer coses i sempre és com el que va traient, diu, mira, això és així, perquè això, no sé quan. És el que va explicant una mica el fil de la història del País de Maimes. Bé, i el meu, jo faig parella amb l'altre bessó, i bé, o sigui, som dos bessons que ens compenetrem molt entre nosaltres i ens creem, com diguéssim, el nostre propi món a dintre del País de Maimes. Respectant els altres, però nosaltres dos, o sigui, sempre estem com molt units. Sempre s'aprèn. I sobretot amb l'Arnau Solsona i la Maria Closes, que ens han dirigit, així, amb aquesta direcció i amb tots els companys, i segur que s'aprèn, segur. Sens dubte del que ha dit el Joan, i a més cada dia assajant i com ens estan educant, jo crec que s'ha après molt, s'ha après molt. A veure, des del grup de teatre, des de petits, és que, de fet, aquesta obra compta amb els de nens de TTI, Aula Jove i tota la gent que s'ha creat, s'ha format al TTI, no? I portem un any assajant el Peter Pan, sí. També és important perquè aquesta obra, o sigui, surten nens de formació que s'han creat a la casa i, bueno, nosaltres el que portem, jo porto 8 anys aquí a la casa i ell no... També en portem 8 els dos.
Sí, és molt bona, més que res perquè no es tinguin tant vergonya, perquè es llencin una mica més al món de fora, no? Perquè, clar, normalment tens una mica de vergonya i el públic no sé què, però si proves una vegada una cosa d'aquestes, segur que la vergonya ja se't va escapant. Sí, fora vergonya, i quan pugis a dalt un escenari, doncs tota la llibertat que tu vulguis i expressar el que tu vols i el que sents. El Peter Pan. Peter Pan... Pues he vingut a veure un espectacle que m'agrada molt. Peter Pan. D'uns 3 germans que s'escapen de casa. Van a un país de mai més. Del Peter Pan, que vol matar el Garfi, el capità Garfi, perquè viguin contents. Doncs, bueno, és un nen que viu al país de mai més, que el país de mai més és una ciutat que, bueno, només és perquè hi hagi nens i s'ho passin bé i allà no es creix. Bueno, com ho feia el Peter Pan i tots. Amb la Wendy. El Peter Pan. El capità Garfi, perquè té una espasa molt guai i ho fa molt bé. Peter Pan.